Els treballs per canviar les passeres dels banys vells han començat aquesta setmana. Aquests elements van quedar malmesos pel temporal Glòria l'any 2020. De fet, és l'últim projecte d'arranjament dels desperfectes del temporal que quedava pendent. És l'última obra del temporal Glòria, que és canviar la passera dels banys vells, que sabeu que el temporal Glòria la va malmetre, eh? És aquella pesquera gran, no?, de fusta, que fa unes ondulacions, que el temporal Glòria va malmetre. Les altres obres estan gairebé totes acabades i ens quedava aquesta, que això era una cosa diferent, perquè sabeu que es havia de treure tot el que era la fusta aquesta vella, no?, i en els contraforts tornar a posar una passarel·la, però fer-hi nous, nous pilans, i assentar-ho sobre els vells també. L'obra compta amb un pressupost d'uns 113.000 euros i servirà per estabilitzar i consolidar les dues passeres de l'estany situades al local. La que està més al nord està suportada per dues fileres de pilons de formigó d'uns 25 metres de longitud i 3 metres d'amplada. Originàriament, sobre els pilons només hi havia un forjat de formigó, però en una intervenció recent s'hi va afegir a sobre una estructura de fusta. Amb la crescuda de l'estany, durant el temporal Glòria, els elements de formigó van quedar immersos a l'aigua, el que va provocar l'oxidació de l'armadura, fent aparèixer esquerdes i fissures en alguns trams. Durant els treballs es col·locaran unes bigues metàl·liques amb l'objectiu d'aguantar tant el forjat de formigó com el forjat sobreposat de fusta. L'altra passera és de 16 metres de longitud i gairebé 6 metres d'amplada. Està col·locada sobre 3 fileres de pilons de fusta. El principal problema en aquest cas és que els pilons de fusta es van enfonsar uns 14 centímetres, de manera que ara es clavaran dos nous pilons per cada un dels pilons assentats. També s'aprofitarà per repassar la vorera, que està feta amb una estructura i paviment de fusta igual a les passeres, i es comprovarà l'estat de totes les unions. I és que amb la pujada del nivell de l'aigua va provocar l'oxidació i exfoliació algunes de les unions, de manera que s'haurien de substituir.